Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el Premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. Este dissabte tindrà lloc a l'Ampolla la cinquena regata puntuable per al Campionat de Catalunya de Motos Aquàtiques 2022, sota l'organització de la Federació Catalana de Motonàutica i el suport del Patronat de Turisme de l'Ampolla, la Creu Roja i el Club Nàutic. Són més de 15 anys de presència ininterrompuda d'esta competició a l'Ampolla, i per primer cop després de diverses temporades són tres les categories convocades, GP1, GP3 i F4. Totes elles només per a motos de conducció dempeus, si bé la classe F4 està reservada per a pilots sense palmarès. L'escenari de la cursa de l'Ampolla serà la cèntrica platja de les Avellanes, indret habitual d'esta competició. Els entrenaments començaran a les 11 del matí i seguidament es disputaran tres mànegues per categoria, totes elles puntuables. La regata podrà ser seguida gratuïtament des de la mateixa platja i des dels espigons del port de l'Ampolla.